l'escola pots portar una carmanyola, menys plàstic i paper, així ho faràs bé. I així la vela xeta no la deixis mai oberta, tanca els llums si és de dia i estalvia energia. Ra, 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 reduir, reutilitzar i reciclar. Ra, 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 reduir, reutilitzar i reciclar. Abans de llançar res, pensa bé el que pots fer. Amb una llauna o uns bidons fas uns instruments ben bons. Et pots fer un vaixell, uns binocles o un castell, si tens capses de cartró i molta imaginació. Ra, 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 reduir, reutilitzar i reciclar. Ra, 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 reduir, reutilitzar i reciclar. Cada cosa té el seu lloc, els envasos van al groc, el paper el posem al blau, aquesta és la clau. Ai, quin gran encert!